Li convé a tothom, li convé a la ciutadania, però li convé també a totes les forces de govern que tenim responsabilitat de govern i que, per tant, no només som responsables d'un programa electoral o de fer o fer el màxim per complir amb la gent que ens ha votat, sinó que som responsables de que les institucions funcionin pel conjunt de la ciutadania. I portem massa temps d'excepcionalitat, de molt abans del 155, portem molt de temps que el focus nacional sobre una qüestió evidentment greu com la que hem tingut i seguim tenint ara mateix en la relació entre Catalunya i l'Estat, ha fet que es desatenguin els serveis públics més bàsics i, sincerament, o sigui, la meva obligació com a governant, en aquest cas de l'àmbit municipal, és alçar la veu i dir que la situació és molt preocupant i que mentre s'allarga la paràlisi, que a més veiem amb preocupació com ha anat l'última setmana al Parlament, que poc que s'ha reunit i quan es reuneix veiem divisió entre les forces de govern i veiem que no hi ha un pla clar i que hi ha molta retòrica, molt simbolisme, però no hi ha polítiques públiques i mentrestant falten metges en els hospitals i en els CAPs, falten mestres, falten escoles, falten ajuts a la dependència, falten Mossos, falta seguretat, o sigui, falten qüestions molt i molt bàsiques. Jo crec que portem massa temps amb les institucions a mínims, especialment a Catalunya, i que necessitem recuperar un mínim d'inversió, necessitem pressupostos i necessitem garantir el funcionament dels serveis públics. I en aquest sentit, jo segueixo emplaçant a les forces catalanes, i en aquest cas, no, doncs a les forces de govern de la Generalitat, però també el PSC, que ara està governant l'Estat, que efectivament que ens posem d'acord en aquests mínims. Evidentment que no es tracta de fer xecs en blanc ni de que fem intercanvis de pressupostos, sinó de considerar que hi ha una situació d'excepció i que s'ha de garantir que atenem les necessitats bàsiques de la població. Jo crec que això és un acord possible i ara mateix necessari.